Hola babus, benvinguts un dia més al canal amb aquesta secció que encara no té nom però que bàsicament és reviews de cafeteries. Ens trobem a Bangkok encara i avui estem a un lloc totalment diferent que l'altre dia. Seguim estant molt a prop de casa però com veieu la zona és totalment diferent. Avui estic a l'exterior con todo el tráfico en la intemperie, així que empezamos. El primer vídeo que vaig penjar d'aquesta secció no vaig ensenyar res del que menjava perquè només em vaig demanar un cafè. Però com la cafeteria em va inspirar moltíssim a gravar el vídeo, va ser en plan, no, empezamos a secció aquí. Avui el cas és diferent. Avui m'he despertat, he buscat una cafeteria que estigués ben reiteada a Google Maps i estava a 15 minuts de casa, així que res més despertar, m'he plantat aquí. Com avui sí que estic menjant alguna cosa, abans de fer tota la review anem a ensenyar el que menjaré. Ens trobem avui a Smile Time Café. Per menjar hem fet una cosa que evidentment no crec que sigui com tradicional tailandès, però sí que és super típic. A tot arreu te pots menjar això, que bàsicament és una torrada que la unten amb margarina, la torren a un grill i després li fiquen pues, el que tu vulguis. Jo sempre m'ho demano amb plàtan i xocolata. Vale, papus, pues llavors jo ara voy a desayunar, que són les 12 del migdia, encara no he esmorzat res, així que esmorzo això i nos ponemos con la review. Es una torrada amb xocolata i plàtan, vull dir, no nos tenemos que esperar nada. No sé, han passat com 2 o 3 hores, no sé què m'ha passat, m'he quedat super empanat fent mil coses, però... s'ha tenido que doler, lo siento, càmera! Vale, tinc aquí la meva xuleta amb les categories que normalment m'agrada avaluar. Anem a refrescar-les per si eres nou en el canal, vale? Menjar, servei, location, environment, amenities i el preu. 6. Aquesta cafeteria m'ha costat moltíssim avaluar-la. En plan, no és que m'hagi costat a mi personalment, perquè jo sé bastant els meus gustos, però clar, la cafeteria del primer vídeo d'aquesta categoria era espectacularment xula. Aquesta visualment no és tan impactant, però és que per mi quasi estan al mateix nivell. Comencem pel menjar. En aquest cas hem fet un tai tea i una torreta de pa amb xocolata i plata. El tai tea el deuen fer de la mateixa forma a tots llocs perquè està igual de bo que tot arreu. L'únic que sí que és veritat que hi ha llocs que et pregunten si el vols més dolç o menys dolç, perquè aquí l'acostumen a fer superdolç i no m'ho han preguntat. I me l'han fet superdolç. I m'és igual perquè m'encanta, però a lo mejor me lo hubiera tomado menos dulce. La torreta de pa amb xocolata i plàtan és bona, però tampoc mata. Llavors jo li ficaria un 3,5. En cuanto al servicio, com ja vaig dir ahir, tots són supermonos, aquí m'han tractat superbé, també al principi el que deia, no m'entenien, però quan m'han entès superbé, m'han portat a la terrasseta, m'han obert el ventilador, s'han portat espectacularment bé, així que, com sempre, un 5. En quant a la location, és una miqueta més difícil d'accedir que a l'última cafeteria a la que vam anar. Hem hagut de passar per aquestes escales i travessar aquesta carretera que, evidentment, no passa res, però sí que dificulta una miqueta les coses, almenys des d'on estic jo. A mi, un ambient com aquest em sembla superxulo, perquè tinc aquest arbre ple de banderoles i de llumetes. Tinc tot el bullicio de la carretera i del tràfic allí i tinc aquí el típic servici de lavanderia. No sé, és que tot això ja, el conjunt a mi m'encanta. Llavors li ficarem un 4. En quant a l'environment, que és el que jo li dic, en plan, pues, l'espai i tot això, evidentment no està tan currat com alguns altres. L'únic que jo m'he estat 2 hores allí com si estigués a casa meva. M'he ficat a dibuixar, m'he ficat a escriure, m'he ficat a mirar sèries. Vull dir, no sé, he estat super a gust. No és una cafeteria que d'entrada diries és super cozy. La part de dins ni siquiera l'he gravat perquè no mereix la pena. Però sí que és veritat que aquesta part de fora, i més, per tenir-la per mi solet, està superbé. Però igualment, encara que no estigués solet, mireu aquesta taula. És gran suficient com per 6 persones. A tot això, mentre estava per aquí, he vist a la família que crec que porta el negoci, perquè em dono moltes vibes de que ho porta una família, pues, fent transplantes, netejant la terrassa, xerrant i esmorzant ells. Vull dir, no sé, m'ha semblat un ambient superxulo. Així que, environment li ficarem un 5. Vale, en quant a les amenities, el wifi funciona de puta mare. He pogut veure tots els capítols de One Piece que he volgut. I aquest ventilador, a part de ser super silenciós, el tinc només per mi. Així que, otro 5. Vale, tirem ja cap a l'última categoria, que vindria a ser el preu. Avui hem pagat 70 bahts, que són 5 bahts menys del que vam pagar ahir.
I 70 watts a euros és 1,99 €. És a dir, que està superbé. Li ficarem un altre 5. Si fem una mitjana de totes les puntuacions, fa 4,58. Així que està aprovadíssim i jo a Google Maps li ficaré un 5 100% segur. Llavors ens quedarem amb un 5 a Google Maps i un 4,58 per la gent que estigui mirant la review aquí a YouTube. Fins aquí aquesta review. M'agrada a mi fer reviews de tots tipus. Vull dir, les cafeteries que més m'agraden, evidentment, són com l'última review, que us deixaré per aquí a dalt o per aquí a dalt, mai ho sé, però aquests jocs a mi també m'encanten i em semblen superúnics. Contentíssim amb l'esmorzar d'avui i nos vemos en el siguiente desayuno. Chao!